Hi havia una vegada una nena que es deia Laia. I la Laia tenia 4 anys. I el dia que va fer 4 anys, els seus pares i la seva germana li van fer un regal a la Laia. I sabeu què li van regalar? Un peix! Un peix a dins d'una peixera. Aquest peix deu estar una mica avorrit, perquè sempre fa el mateix i està sol. Estava una mica trista la Laia. Pobre peix! Va començar a pensar... Va tenir una idea. Sabeu què va pensar la Laia? Va pensar que portaria el seu peix al mar. Sabeu què li va passar? Una cosa li havia pessigat al dit. Un cranc. Un cranc. Oh, quin mal que fan els crancs. Vosaltres heu vist mai un cranc? Sí. Ah, d'una picació a la mano, És que... Què fan els crancs? Així? A veure, veniu, que farem de crancs aquí. A veure. Fem una rotllada, com fan els crancs. Oh, mira, tenen una pinça. Un pas enrere, molt bé, un pas davant, per l'escollera, enfila un cranc, va ben armat, com un soldat, i tot el cos va brindar. Es va curar d'aquella ferida del cranc, estava a la platja, feia un sol, i va començar, es va estirar, i va veure les onades del mar. Oi que al mar hi ha onades? Sí, oi? I de quin color és el mar? I que fan soroll les onades? Sí. Què fan les onades? Que a vegades, quan estàs al mar, allà a la platja, hi ha una cosa que se sent, però que no es veu, que també fa soroll. Ara, de moment, dono al mar. Una onada... Ui, quantes onades que hi ha, I mira quants colors. Tots són blancs, però mira quins colors més diferents. El vent és més delicat, Ho veieu, no?, que és més delicat. Molt bé. Que com que no es veu gaire, no es pot agafar molt bé, I que no, que s'escapa una mica aquest vent. Sobretot, els hi va dir que cuidessin molt el seu amic el peix. La Laia